IMO, l'Orquestra de Cambra Illa de Menorca, ha celebrat un particular carnaval avui capvespre a l'escenari del Teatre Principal. L'objectiu és acostar el món de la música clàssica al públic familiar i escolar. Durant l'espectacle s'ha interpretat el Carnaval dels Animals, amb música del compositor francès Saint-Saëns. El muntatge és una faula en la qual diferents animals es disfressen d'instruments. L'actriu Gemma Moll s'ha encarregat del component dramatúrgic de l'espectacle, que demà es repetirà a Ciutadella al Teatre de Calós.